Hola a tots, estimats regatistes. Si us esteu preguntant ara mateix per què estic enfocant el cartell del Museu Marítim de Barcelona, la resposta és que avui he vingut aquí a la recerca d'una persona que es dedica a restaurar patins a vela. Si us sembla, entrem i descobrim una mica més sobre la feina d'aquest entrevistat d'avui. Som-hi? Hola, Joan. Hola, bon dia. Què tal estàs? Bé. Doncs si et sembla, ens explica'ns una mica en què consisteix la teva feina aquí al museu. Bé, la meva feina, entre altres coses, m'ha tocat restaurar aquest patí que tenim aquí davant, junt amb un altre que està en procés també de restauració. I la feina bàsicament ha sigut agafar-lo, de rascar, treure tota la pintura, desmuntar-lo. Aquest patí ha estat desmuntat peça a peça i ha sigut tornar-lo a muntar i fer les reparacions adients que han sortit sobre les peces malmeses. Quines reparacions s'acostumen a fer? Quins problemes presenten aquests patins que heu de restaurar? Bàsicament aquest, el problema principal era que hi havia tot el que és el flotador, venia obert, amb el qual s'ha tornat a tapar, a enganxar amb cola i amb llistons de fusta, i s'ha tornat a intentar deixar en el seu estat natural. Ara mateix aquí al museu llavors hi ha aquest patí sobre el qual estàs assegut, i quin més hi ha exposat? Hi ha aquest, llavors n'hi ha un altre que hem dit, com he dit abans, està en procés de restauració, i llavors tenim aquest patí de vela, que pràcticament aquest no s'hi ha fet res. Simplement és un patí que s'ha deixat, s'ha netejat, se li ha fet una rentada, i s'ha posat aquí a l'exposició permanent. Llavors tenim un patí a vela, un patí a rem, que és el que tu estàs assegut a sobre, i un altre... I un altre en procés de restauració. Que també és de rem. Sí, també és de rems. És una feina entretinguda, és bastant distreta, i bé, et permet fer un procés i quan te'n canses començar-ne un altre dintre de la mateixa peça, per dir d'una manera, amb la qual és una feina bastant variada. En el cas d'aquests patins, en saps una mica la història, d'on provenen, qui els ha donat, qui els ha facilitat aquí al museu? Això jo ara no ho sé, això hauríem de mirar en tot cas la documentació que hi pugui haver-hi. Quant temps porta un patí per ser restaurat? Depèn molt la dedicació que hi puguis tenir, i amb això em refereixo que si el comences i l'acabes, doncs jo calculo que amb una restauració a fons, com s'intenta fer aquí, calculo que en un mes es pot estar acabat. Perquè hi ha més persones que t'ajuden en aquesta tasca o tu ets l'únic? No, en aquest cas, amb el que és el patí ho faig jo sol. Bé, des d'aquí res més a preguntar-te, farem una volta per aquí si et sembla, gravarem una mica aquests patins i només dir-te que moltes gràcies per dedicar-nos aquesta estona. Joan, gràcies. A reveure. Veiem aquí en primer pla un patí a rem i darrere seu un patí a vela. Hem vist ja els patins exposats al museu i ara sóc al taller on es fan les corresponents restauracions dels vaixells o patins, el que sigui. Aquí, doncs, com podeu veure davant meu, hi ha el que sembla un patí al qual li han tret totes les fustes, i això per reparar-lo, restaurar-lo i tornar-lo a muntar de nou. Hem parlat amb Joan Coromines, hem fet una volta pel museu també, i ara hem fet cap al Centre de Documentació Marítima, on tinc el goig de parlar amb Enric Garcia, que és el cap del departament. Hola, Enric. Hola. Com estàs? Bon dia. Doncs bé, jo volia parlar amb tu per tal que completessis la informació que ens ha donat en Joan sobre els patins que teniu exposats a baix al museu. Què hi tens a dir tu? Quina és la història d'aquests patins? Començant per el de vela, per exemple? Sí, a veure, jo et puc dir que aquí al museu ara mateix tenim 4 patins, dels quals hi ha 2 que estan a l'exposició permanent, que són un de vela i un de rem. Són 2 patins, un és una donació d'un particular, a més és el més antic que tenim, porta el número 254, i va arribar en un estat regular, però es va fer una feina de restauració molt important
sobretot el pal, que era un element molt complicat, i ara està en perfecte estat, i a més està l'aparador, de manera que és un dels elements d'atracció del museu. I l'altre és un patí de rem, un patí de platja, que es diu també, que també és una peça rara, i els dos estan formant part d'una petita mini-exposició sobre els esports de mar. Perquè la veritat és que nosaltres des de fa uns anys s'ha valorat molt el patí de vela com una mostra del que és els esports populars, els esports nàutics, i per això hi ha hagut aquest interès de recollir, d'anar trobant exemplars de diferents tipus de patí. D'acord. Tinc entès que també hi ha un procés de restauració. Sí, ara mateix hi ha un que ve de Cadaqués, que també d'un particular, i està en procés de restauració. Quants anys tenen en els 3 casos, aquests patins, aproximadament? El més antic és dels primers anys 40, de poc després de la guerra. Crec que no tenim cap que sigui, almenys no tenim datacions fiables, perquè de vegades arriben a través. El de rem, per exemple, va venir a través del Club Natació Montjuïc. No tenen una documentació i és molt difícil donar una datació, però creiem que tots són de l'època posterior a la Guerra Civil. D'acord. O sigui, anys 40. D'acord. I en tot cas al museu li interessa tenir-los com a insígnia catalana. Interessa, si fos possible, almenys tenir un exemplar de cada tipus o de cada tipologia de patí. Tampoc tenim espai a l'exposició permanent per fer una mostra de patí, però s'intenta com a mínim conservar, com si fos un zoològic, doncs conservar un exemplar de cada espècie de patí, per dir-ho així. Fantàstic. Doncs bé, per la meva part res més. Si tu vols afegir alguna cosa, Enric? No, jo crec que queda clar que vam fer fa 3 anys una exposició sobre patins de vela, hem tingut contactes amb alguns antics constructors, al museu tenim eines de constructors de patins, vull dir, el món dels patins pel museu és molt important, realment des de fa molts anys se li ha donat molt d'interès. És fantàstic sentir això per seguir donant una mica de ressò a aquesta embarcació que és nostra, típicament catalana. Això. Moltes gràcies, Enric, per aquests minuts que ens has dedicat. Molt bé, a vosaltres. A reveure, doncs. Merci. Adéu.